Bona tarda. Gràcies per estar aquí i per acompanyar-nos. Soc en Josep Serantill, soc el president de la Societat Catalana de Pedagogia, que és una de les societats, una de les 28 societats que hi ha a l'Institut d'Estudis Catalans. Penso que aquest acte, que fa dies que el tenim planejat, és un acte que nosaltres li devíem a la Gemma Pasqual, per una banda, li devíem també a les protagonistes del llibre i li devíem també a la literatura, a la bona literatura, a la bona literatura també de denúncia en aquest cas. Com a casa, com a Institut d'Estudis Catalans, havíem d'organitzar un acte com aquest en aquest entorn. Sapigueu que l'Institut d'Estudis Catalans és l'acadèmia, és l'Acadèmia de la Llengua. I llavors, doncs, aquí, entre aquestes parets, és allí on se decideix els aspectes normatius de l'ortodoxia de lo que seria la llengua catalana. Tant des del punt de vista del que seria el diccionari com des del punt de vista del que seria la gramàtica. Per tant, allò que fa que la llengua sigui viva són justament els llibres, els seus autors, allò, les narracions de les històries. I això fa que la llengua pugui evolucionar, perquè és a través d'aquestes històries narrades que busquem quines són les paraules, quin és el lèxic, quins són els mots que hem d'introduir novament al diccionari i veure també nous significats que també s'introdueix al diccionari en aquesta casa. Però també des del punt de vista de la pedagogia. Entenem que de pedagogia nosaltres sempre pensem bé, això és una cosa de mestres i d'alumnes. No, la pedagogia va molt més enllà. La pedagogia és una ciència que intenta treballar la comunicació entre les persones. Fonamentalment, la pedagogia entre els mestres i els alumnes és la comunicació i també establir un vincle entre els professors i els alumnes. D'aquesta manera existeix aquesta comunicació. D'acord? Entenem que hi ha temes que requereixen també molta pedagogia i llavors doncs, aquest n'és un d'ells. La història que narra el llibre que avui presentem és una història, unes moltes històries, però amb una línia que requereix doncs, donar-la a conèixer i comunicar-la. Bé, doncs simplement agrair a més dels que esteu aquí, els que ens acompanyeu, els que posteriorment ens veuran també en la gravació que s'està fent d'aquest acte, agrair a la Gemma que ha tingut la generositat d'estar aquí amb nosaltres avui i agrair també les protagonistes d'aquestes històries que esteu aquí i que ens comuniqueu també amb tots nosaltres aquesta experiència. Gràcies a tots i endavant amb l'acte. Gràcies. Bona vesprada. Jo veig militància, sí, perquè heu vingut alguns ja més d'una presentació. Jo pensava que no vindria ningú perquè n'hem fet, quantes presentacions hem fet de torturades. La teva ho estaven contant i n'havíem fet un munt, però és que un munt a Barcelona. Però aquí a l'IEC l'havíem de fer. Encara que fos divendres, fos juny i fes molta calor, l'havíem de fer. Perquè és casa, i és casa meva, però també perquè l'IEC, les persones que han format i han conformat aquesta casa, molts d'ells han passat per Via Laietana. Molts d'ells han passat per Via Laietana i es devíem a aquest acte. Sempre vos veig les cares i com que sé que això ho sabeu, però jo vos ho torno a repetir. Aquest llibre no és un llibre, és una denúncia. Ara podíem fer fins i tot balanç de quan van començar ara, no? El primer dia que ens trobàrem en Coma Negra, no? Per fer la primera presentació. Va ser al març de
del 2023. I estàvem molt nervioses totes, perquè no sabíem com reaccionaria la gent, com què passaria, no? I jo crec que ara ja podem dir que s'ha sorprès gratament i que tenim una societat molt compromesa, que ens ha fet costat i que entre tots ho aconseguirem, que tanquem Via Laietana. Jo no soc la protagonista del llibre, jo només he anat replegant històries. La veritat és que des d'aquell que ja fa, quan el fax, que sempre ho expliquen, no? Quan la Blanca Serra i el Carles Castellanos explicaven aquell programa com es van torturar, i ahir va ser la llumeta, no? Això, sempre et pregunten per què, no? Per què has fet aquest llibre o quina està l'inspiració, no? I Picasso ja ho deia, no? Que les muses s'agafen treballant. Doncs jo va ser aquell dia, no? Una llumeta. I crec que també va ser quan intenté investigar què passa amb la tortura en viatges de gènere i quantes dones van passar per Via Laietana, que hi ha alguna gent que, sense mala intenció, però m'ho posa molt difícil. Em diuen, no, eren molt poques dones, no, tots. Dic, no, jo només vull saber les dones. No és que no em preocuparen els homes, però volia saber les dones. I va ser una sort increïble, molt gran, conèixer a la Pilar Rebaque. Em van dir, busca la Pilar, busca la comissió, i jo dic, a la Pilar, i em diuen, veuràs una dona amb els cabells vermells. I allà vaig anar jo, i allà vaig anar jo, Pilar. I Pilar, em va convocar al despatx, i ella tenia una llista, i ella en sabia. I va ser una alegria perquè sabia de què estava parlant jo, perquè moltes vegades jo ho explicava i em diuen, envia aquest gènere, però ella ja ho tenia mirat, ho tenia estudiat, i ja tenia ja la seva llista, i entre les dues van fer una llista més llarga que us he dit que és molt més llarga, que aquí només tenim una mostra. La Teresa també ho tenia fàcil, no us ho enganye. La Núria Cadenes i jo som amigues, però també va ser una sorpresa, perquè, clar, Núria em va dir, no, ma mare també va estar a Via Laietana, però ho dia com sempre. I quan vaig entrevistar la Teresa em diu, no, però jo, no, a mi no m'han torturat, o m'han torturat poquet, o perquè en realitat és una cosa que per sort ara jo crec que ja ho tenim totes ben assumit, no? que és la tortura i que no se pot posar un grau a la tortura, no? Si t'han torturat, t'han torturat. Però com està la importància, perquè en realitat elles i moltes més dones i homes tenen com guardat en la memòria, en un raconet molt amagat, el que va passar allí. I en realitat jo crec, i ara que som poca gent, que jo mai arribaré a saber què es van fer. Mai arribarem a saber què es van fer. I aquest silenci també forma part del seu dret, no? A mi m'agrada que parlen elles i Pilar sempre li demana que ens parli de... Clar, ara ja és com que cada una té la seva secció. Pilar és advocada, és feminista, bueno, feministes en som totes, però ella és advocada feminista. Jo li dic que és l'ànima de la Comissió de la Dignitat, però ella diu que no, però de veres, eh? I jo crec que millor que ningú ella es pot explicar, Pilar, què és la tortura en viatges de gènere. Bona tarda. Per mi també és una alegria estar aquí a casa, perquè també és casa meva. Jo sóc de vocal de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics, sóc advocada i, per tant, doncs, estic a casa. I quan la Gemma em va dir de fer aquesta presentació aquí, doncs vaig pensar que, vaja, que no podia faltar en aquest sentit, perquè estic a casa. Jo sempre li dono les gràcies a la Gemma per haver fet aquest llibre per dues coses. Una, perquè dona visibilitat a les dones. Per mi el tema gènere i el tema dones és el que m'ha fet estar i el que m'ha fet girar en el món, o sigui, és la meva base de vida, és el meu interès. I per altra banda, perquè amb el seu llibre dona... És una prova fefaent, com diríem nosaltres, del que va passar allà dins de Via Laietana. Perquè no és una cosa que es llegeixi, sinó una cosa
que t'han explicat, sinó que són dones que hem passat per allà dins i que, per tant, doncs, la Gemma, doncs, ve de primera mà, doncs, té allò de la memòria oral que és tan important. I perquè deia ella també, perquè sempre les dones sempre estem, el reconec, no? O sigui, no se'n tenen en compte, i en canvi doncs, la tortura a les dones, sense menys tenir la tortura amb els homes, la tortura a les dones sempre és doble tortura. No perquè Via Laietana, quan parlem de Via Laietana hem de pensar que era el centre neuràlgic de la repressió, però no només de la repressió política, sinó que també era de la repressió doncs, als col·lectius LGTBI i al poble gitano. En el llibre de la Gemma això també s'hi veu i per tant també és important que ho tinguem en compte. Per la policia franquista i per la majoria de les policies, les dones dissidents doncs érem dones que érem dones esgarriades, entre altres coses perquè no seguíem el viatj, diguem-ne, domèstic que doncs el règim ens volia imposar. Nosaltres sortíem d'això i a més teníem criteri. I això és el que ells no podien suportar. Per tant, la tortura a les dones, el maltracte, perquè la tortura no és només que et posin una bossa d'escombraries al cap. La tortura és com et pregunten, com se t'apropen, com et fan estar, què fan amb tu, com et toquen, com et posen de cara a la paret. Amb això, és un maltracte, és unes vexacions que amb els homes, malgrat la tortura, és una tortura a nivell físic que és molt, molt forta per tothom, per les dones té aquest biaix, perquè és de la manera com ho fan. No què fan, sinó de la manera com ho fan. És a dir, si tu parles amb companys i els tenen de cara a la paret, doncs els tindran de cara a la paret. Però les dones no només ens tenien de cara a la paret. Les dones sempre teníem els dos policies al darrere que anaven parlant, que anaven xiuxejant, que se t'apropaven, que et tocaven, que et deien coses a les orelles, que sempre tenia un viatge sexual, paternalista, fastigós. Llavors això és aquest viatge, aquesta manera diferent de com sobretot com t'interrogaven. Les vegades que et feien pujar i baixar, això, però era pujar i baixar, i pujar i baixar moltes vegades també en els homes, però les dones moltes vegades. I després hi havia una cosa que era especialment esgarrifosa. Quan les dones entràvem a comissaria, si teníem la regla, normalment la regla marxava. Si marxava, tenies la regla i marxava, doncs tot això que tenies, ja no tenies més preocupacions. Però si no la tenies i et baixava, la feina era teva per aconseguir ràpidament una compresa o un tàpex, perquè el que volien era la teva degradació, que estiguessis ben bruta, que estiguessis ben humiliada. I quan estaves en aquesta situació és quan portaven el tàmpax. És a dir, la degradació era, i la brutícia amb les tortures i els mals tractes i les vexacions és l'ordre del dia. I després hi havia una altra cosa que a nosaltres ens feien i en els homes no, i era que quan anàvem al lavabo ens acompanyava un policia i ens deixava la porta oberta. O sigui, nosaltres no podíem tancar la porta. No podíem tancar la porta. La porta sempre estava oberta. Això, parlat amb companys, doncs ja n'hi havia un que em comentava que ell precisament els lavabos en aquell moment els va... A mi em van detenir a l'any 70, quan el Consell de Guerra de Burgos, jo tenia 18 anys, i em vaig fer 19 a la presó.
Hi havia els ganxets aquells, us en recordeu allò del paper de diari que es retallaves, allò que trobaves en els trens, ja? Doncs hi havia el ganxet allà i ell, amb el ganxet aquell, va trobar un retall de diari que parlava precisament de la seva detenció. Va parlar precisament de la seva detenció i explicava que ell, les vegades que havia pogut anar, doncs era el seu moment doncs de tranquil·litat, no? Perquè allà doncs estava tancat amb aquella porqueria de vàter, però que d'alguna manera allà sí que estava sol. Tot això, amb el llibre de la Gemma, doncs surt, s'ha llegit i després, doncs, és el que us deia abans, no? És una mica la situació de que es dona visibilitat i que ja era hora doncs, que es parlés d'això. El que deia la Gemma és veritat, o sigui, jo no he explicat mai ni explicaré mai seguit, vaig trigar molt a parlar-ne, però no ho faré mai seguit. O sigui, puc explicar coses, però seguides no ho faré mai. És curiós, no? Perquè quan comencem a investigar, comencé amb la Soledat Real, 1941, que ja ho sabia, la Sole va passar molt malament, de fet, la Sole no va poder tenir fills a causa de les tortures. Me podem dir Franco, me vaig començar i comença, però és que Franco és mort i continuen les tortures. I continuen les tortures, 1982, 2000, però és que la meva investigació arriba al 2019. En el llibre teniu el cas de la Xenia García, que m'ho explica tot, però n'hi ha més casos, com és el de la Paula, és el del Guillem, vull dir, n'hi ha més casos. Val? I potser són els que més ens dolen. I segurament aquestes personetes, perquè també són molt joves, es diuen, no, si a mi no m'han fet tant de mal com a la Sole, no? Però sí es feren mal. Les parets de Via Laietana estaven tacades de sang el 18 d'octubre del 2019. I a més, bueno, la Pilar vos ho dirà millor que jo, però no es tocava ser allí, perquè Via Laietana ara mateix no és un centre de detenció. Ells van posar l'excusa que estaven allí, però això no s'hi val en la policia. La policia carrega els furgons i te du on t'ha de dur. I no s'ha fet res. Bueno, ja era l'amnistia menys. Perquè aquell dia hi havia un senyor responsable d'aquesta comissaria. Hi havia un senyor responsable. I a mi fa molta por com surt la gent de Via Laietana. Perquè totes coincideixen en que s'ha costat molt tornar a passar, però són dones fortes, dones en unes conviccions grans. Però la gent jove que he entrevistat, com la Ruth Gavarró, que va ser en el 2000, sí que s'han cregut la democràcia. Sí que pensaven. La Ruth Gavarró m'explicava que quan a ella li fan tant de mal, i perquè ella surt convençuda, diu, ja veuràs, se la van a carregar pel que m'han fet. I no va passar res. A la Xènia, li ho estan fent, a la Xènia, a la Paula, tot, perquè encara estan pendents de judici. Perquè quan tu fas una denúncia, la policia el fa una contradenúncia i al final resulta que ets tu la que s'has acreditat a ells. No? Però això és el mal físic. Això se passa. Però el mal psicològic no. Ruth se va anar a França. Va tenir una filla, però no va normalitzar. La Xènia encara està amb això i fins que no sé si al final li fan el judici o no, perquè no ho sabem. Però porta ja des del 2019. D'això no es cura ningú. Del terror de tenir-te en la comissaria, de que la gent que se suposa que t'ha de defensar a tu, perquè paguem els nostres impostos, semblen el terror i t'ho fan passar malament. N'hi ha relats més especials, són tots diferents. Val? Només la Montserrat Tarragó parla ella mateixa, perquè la Montserrat Tarragó viu a Lleida i m'he posat en contacte amb ella i doncs,
No recordo què va passar, que no vaig poder anar a Lleida, però ella em va dir, faig un escrit. I a la Montserrat li van fer molt de mal, molt de mal. I quan vaig llegir el seu escrit, vaig pensar, i ja està, jo no he de tocar res, ja ho diu tot ella. No? De tot el que vos explique, hi ha un aspecte que em parla molt bé la Teresa, que és quan ens diu, i ens parla de la solidaritat. Perquè, clar, aquestes tortures, aquesta repressió, no només és una repressió cap a les persones que estan allà, també cap a les famílies. És molt dur. I la Teresa Lavernia va passar ella per Via Laietana, va passar el seu company i va passar la seva filla, la Núria Cadenes. I malgrat això, ella m'explica que bueno, que ho expliqui ella, explica'ns això de la solidaritat. Vinga, doncs som-hi amb el micro. Vinga, parlant de solidaritat, ara permeteu una petita brometa. Ja que estic aquí, a la seu de la sabidoria que heu parlat abans, també mostro la meva solidaritat amb els pobres diacrítics. Bé, fora d'aquesta brometa, sempre va haver un toc de distensió. Aviam, tal com ha explicat la Gemma, jo torturada? No. Però, fixeu-vos, tal com també ha dit, hi ha molts nivells i tal, i la consciència d'aquestes coses, vull dir, clar, que compares, jo ho he dit moltes vegades, jo havia llegit, ja feia bastant de temps enrere, el per què hem vençut la tortura, que explicava i encara explica el llibre, com va patir la gent del Front d'Alliberament Nacional d'Algèria en mans dels torturadors ocupants francesos. I allò per mi era la tortura. Era la tortura. I després històries que vas escoltant, que van explicant. I clar, dius, doncs mira a mi, tot allò, no. Bé, no explicaré el què. No explicaré el què. Llegiu el llibre. Ja trobareu com vaig intentar sortir-me'n d'aquella situació tan forta. Però sí, com una vegada ens va dir la Núria, també, que la vam anar a veure, anàvem a veure, vull dir, per tot l'estat espanyol, perquè la van anar traslladant per tot arreu, va estar tot arreu. Que aquesta també és una altra manera de tortura, molt forta, perquè et deslliga del teu petit entorn que t'has fet, dels teus raconets, de les petites coses. Bé, va ser un periple fort, però bueno, no parlem ara de la Núria, però sí que us vull dir una cosa. La Núria ens va dir un dia, ens va deixar garratibats a l'àvia, que també hi era, parlaré un xic de la meva mare perquè s'ho mereix, i ens va dir, estic molt contenta perquè he estat reflexionant, que tinc sort d'estar a la presó. Vam dir, ens havien trasbalsat el cervell, aquesta mossa. I sabeu què ens va dir? Perquè he conegut una gent que no hagués conegut mai i he vist el valor que tenen i com són les preses socials. Parlava, no parlava de les preses polítiques. Ja havia fet molt de temps que ja havien fet la dispersió i tot plegat. Parlava de les preses polítiques. Doncs mireu, ara em diré una de grossa, com a exemple també del que deia la meva filla. Jo he tingut la sort de viure la solidaritat, forta, molt forta, que t'ajuda, és una cosa extraordinària. L'he viscut per mi mateixa, l'he viscut després per la meva filla i la segueixo visquent, encara ara. I això no es paga, això es viu. Això es viu, es transmet, intento transmetre, perquè sense la solidaritat estaríem enorrats, tant com a persones, com a col·lectivitat, com a poble, digueu-li com vulgueu. Començo amb la solidaritat viscuda per mi mateixa al començament de viure la solidaritat. I a tan bon punt vaig entrar, sabia que hi havia gent a fora. Ho sabia, perquè sabia que la gent del meu barri, respondria. Jo visquia, ja estàvem casats amb en Josep Maria, feia menys d'un mes que ens havíem casat,
I també ho llegireu, ho expliqueu una miqueta en el llibre. Però aquesta gent sabia que hi serien perquè els coneixia, em coneixien, coneixien molt a la meva mare. La meva mare era una mena de bueno, sí, un personatge del barri, del Turó de la Peira. Era la madame, li deien la madame perquè era professora de francès i feia classes, vull dir, de recuperació, del que fos, a la mainada, i els hi donava un sentit de com diria, de ser persona, de ser més persona, de ser... Fixeu-vos, passats els anys vaig conèixer tres professores de francès que havien sigut alumnes de la meva mare. Les vaig trobar, vull dir, en una escola... Bueno, en fi, és una altra cosa, però la meva mare bellugava al barri. Jo era la filla de la madame. I es van moure per la meva mare, evidentment es van moure, però és que es van moure d'una manera, no us ho podeu imaginar. Fixeu-vos, ja fins i tot quan estava a la presó, preguntaven sempre quantes érem i ens feien arribar coses per totes les que érem a la meva sala. Us ho asseguro. Va sortir una nota de premsa a La Vanguardia que deia detenidos, fulanito, menganita y sutanita por actividades comunistas. Però tot era comunisme, tot era comunisme. Tot era el papus. No van fer por, no van fer por. Sabeu què van dir la gent del barri? M'ho van explicar després, de que corria pel barri com una consigna, si Teresita, perquè era Teresita jo, aleshores, és comunista, que venguen les comunistes. Fort, eh? Molt fort, això en època de terror franquisme, franquista. La senyora Paquita, la carnissera. La doña, no sé què, com es deia, la de la botiga, de la merceria i tal, que ens feia arribar tota la llana que necessitava per fer les nostres manualitats, distreure'ns i tal, anava a preguntar què necessitàvem, perquè aleshores entraven paquets, entrava el menjar i tal. La senyora Hortència, que era la portera de l'escala, que havia estat minyona dels Fraga, i Barney i tot plegat, que era pobra dona, era franquista, què hi farem? Com després el meu fill, amb un oncle que teníem que era feixista, però havia estat feixista, pobret, i estava una mica gaga, el teníem a casa, deia, tu, pobet, a petit, eres feixista, eh? Doncs mireu, és que és un ambient a casa que Déu-n'hi-do. Ha estat, i és. Doncs la senyora Hortència, que era franquista, pobra dona, feixista no ho era, perquè era una bona dona, era franquista. Sabeu què feia? Preguntava sempre a la meva mare quantes érem i ens feia unes empanades gallegues boníssimes amb tants quadradets com noies estàvem en el mòdul. Doncs això és una solidaritat viscuda que nois i noies se't fica l'ànima i amb això ja tens ànims per tota la vida. I com que l'hem viscut, intentem transmetre-la. Això ho va viure també la Núria, quan ho va, per història, li explicàvem les historietes i ja semblava el meu pare quan explicava les històries, que era de l'exèrcit popular, pobret. Era militar, era tinent de l'exèrcit, va venir de França, es va casar amb la meva mare i va venir voluntari a la guerra. No? Bé, doncs ja a casa ja hi érem els abuelos cebolletes. El meu company no explicava massa, perquè ja ho llegireu en el llibre quan va sortir, va arribar a casa, la mare, a la matinada, li va obrir la porta i ell amb el seu atillo, que diuen en castellà, vull dir, de la roba que duia d'allà de comissaria aquells dies, va dir, haguéssiu preferit vos que hagués vingut la vostra filla. La mare va dir, tu ets un fill. Perdoneu, és que sóc una bleda, de debò, solidària però bleda. Bueno, abans era molt més dura, això és l'edat, suposo, és l'edat i les emocions. I són emocions molt maques, molt maques. I les que estic visquent encara ara, i quan veig les vostres cares, que són les de sempre, les que vaig trobant a tot arreu i de totes les edats, i aleshores una miqueta, si em permeteu,
Ui, sí, és que soc massa xerraire, ja ho sé. Si permeteu una mica, sabeu per què dic també això? Perquè també a casa, fixeu-vos, al començament jo era molt jovenota, i una vegada el pare, pobrot, vull dir, va dir, les 9 a casa. Fixeu-vos, el pare que havia passat per un camp de concentració, la mare que també havia estat represaliada, després el pacte de la fama, el que vulgueu, lluitadors i tal, però tenien por per la filla, tenien por. I aleshores, vull dir, no transmeteu la por, no sigueu transmissors de por, sinó d'esperança. Perquè un dia o altre, potser, no sé, els de la meva edat tenim més difícil de veure-ho, però jo dic que mentre hi ha el record dels que hem estat, seguim vius. I mentre la feina segueix, l'esperança segueix, i això també he de donar molt les gràcies a l'escoltisme. L'escoltisme m'ha ajudat moltíssim a tenir aquesta visió que crec, vull dir, que val la pena també transmetre a la mainada, que és de dir, recordeu la promesa, tant com puc, sempre a punt, i el gran protegeix el xic. Això són aquestes entitats que tenim al nostre país, l'educació, però no només a l'escola, no només a l'institut, no només a la universitat. A la universitat poca d'educació, instrucció. Però sí que la casa és un nucli importantíssim d'educació, i educació en la solidaritat, i educació en la generositat. I hi ha una frase que m'agrada moltíssim a mi, i sempre que tinc l'ocasió, i ara sou avui les víctimes per escoltar-me-la, és que deia una germana meva ideològica, per dir-ho d'alguna manera, per cert, no soc de cap partit ara, eh? he estat, sí, ho he estat, i no me n'arrepenteixo, però és igual, ara no ho soc. Però aquesta germana deia, ara ja no hi és, deia, podríem dir que cal els peus a terra, l'amor al cor i el cap als estels. M'agrada. M'agrada i no puc més. I acabo aquí perquè us passo perquè ja em sembla que he xerrat massa. Massa mai. Sí. Però ara jo és que vull que mos expliqui un poquet, Pilar, com està el tema de Via Laietana, com ho veus. Perquè, clar, porta molts anys. És que sembla que és un tema que hem tret ara, que per cert és el primer i tercer de cada mes, continuen allí, a Via Laietana, perquè és una cosa que si no guanyem nosaltres no van a guanyar els polítics i fan molt bona feina. Ens expliques com està i tot això. Des de fa molt, molt de temps, a tots els països que han sortit d'una dictadura sempre tenen un centre de memòria. Un centre de memòria que acostuma a ser el lloc on s'ha torturat. Doncs a Argentina doncs, tenen l'ESMA, que va ser un centre de tortura i de mort. Després n'hi ha a Xile, n'hi ha a Alemanya, n'hi ha a França, n'hi ha aquí al costat, a Portugal. No? I llavors, Via Laietana, de fet, Via Laietana era el centre neuràlgic de la repressió. O sigui, la 6a Brigada Político-Social era doncs, el centre de repressió de tot el país, de tot Catalunya. Això no vol dir que no es torturés ni els maltractés per part de la Guàrdia Civil, també. Però la Brigada Político-Social estava a Via Laietana i era el centre de la repressió. Llavors, des de fa molts anys, doncs les entitats de memòria vam començar a reivindicar que Via Laietana fos un centre de memòria, de la tortura i la repressió, i sobretot pensant en un futur per la gent jove, no? O sigui, és allò de que en un país on
no pot ser democràtic si es banalitza la tortura, la repressió i el maltracte. I, per tant, això és el que estàvem reivindicant. Com que no ens feien massa cas, això tot això han sigut les entitats de memòria des de fa molts anys, doncs en el 2021 la Comissió de la Dignitat, que ja eren pioneres en aquest sentit, doncs vam pensar que havíem de començar a fer i a sortir al carrer, a sortir al carrer. I a sortir al carrer vol dir que des del juny del 2021, el primer i el tercer dimarts de cada mes, ens plantem davant de Via Laietana, es para Via Laietana, i dues persones que hi han passat per allà ens expliquen què és el que van passar allà dins. D'alguna manera, això dona veu i credibilitat, i a més, es veu que el que s'explica és veritat del que va passar allà dins i també serveix de reparació per a les persones. Penseu que la majoria, moltes de les persones que venen a Via Laietana no han explicat mai en públic. Ho sap la família o ho saben els amics, però fer-ho en públic no ho han fet mai. I això moltes vegades serveix, diguem-ne, de teràpia de xoc. I la veritat és que us convido, doncs, el primer i el tercer dimarts de cada mes a les 7 de la tarda. Des que vam començar, doncs, al carrer, o sigui, jo soc advocada i fa molts anys que faig molta lluita al carrer. Totes les lluites es guanyen al carrer. Quan no hi ha carrer, no es guanya res. I això ho hem de tenir claríssim. A partir de que sortim al carrer, doncs, hi ha partits que en aquest moment, doncs, donen recolzament, que en aquest cas, doncs, és la CUP, és Junts, és Esquerra i els comuns també. Donen suport, però només donen suport, perquè no hi ha res més, només el suport i prou. Però en parla la televisió, en parla els diaris i el llibre aquest de la Gemma, doncs, ha sigut clau per tot això. Nosaltres estem allà i no ens mourem d'allà fins que Via Laietana no sigui un centre de memòria. Ens dol molt que amb la llei de memòria de l'Estat espanyol, que fa qüestió d'un any i mig que es va publicar, doncs no sé els nostres partits en allà, els partits catalans, em refereixo, què és el que van negociar, però no van negociar res, perquè en aquesta llei de memòria, en els bascos, se'ls retornen dos centres. No sé per què Via Laietana, nosaltres no. Per tant, doncs, entenc que potser és que no sabem negociar massa més. La llei de memòria catalana, doncs, ha quedat arraconada. De totes maneres, tampoc parlava de Via Laietana, malgrat tot el recolzament i tot el suport. Però nosaltres sí que vam fer esmenes en aquest sentit. I aquí estem. Aquí estem. O sigui que si coneixeu algú que hagi passat per Via Laietana, doncs us agrairé que ens ho digueu, perquè el convidaríem a que vingués a donar el seu testimoni i tingueu clar i present de que fins que Via Laietana no sigui un centre de memòria, d'allà no ens mourem. Parlem de veritat, reparació i justícia. Però, Teresa, quina seria la teua reparació? Què te pensaves, que ja havies acabat? Perquè, clar, parlem de tancar Via Laietana, això ho tenim clar, però també ha d'haver una reparació individual per a les persones? No, jo per mi no. Jo no demano reparació individual, jo demano reparació col·lectiva, que és la que servirà perquè no continuï, m'entens? Jo no demano res. Però un planteig. Sí, no. Clar, quan parlem de memòria, entens una reparació col·lectiva, però si estem arribant en el 2019, parlem del 2000, jo crec que són altres tipus de reparacions, no? No us ho pregunte. Bueno. Tu personalment dius, a mi t'han canviat la Laietana i fent la centre de memòria? Jo, escolta, ballant d'un peu, i ara mateix. I a més, ja que aniríem allí, si tanquen. Evidentment. Però reparació, són mals que no tenen reparació possible. No tenen reparació. No es paga ni en diners, ni en paraules,
ni amb homenatges, ni ara diria, ni amb rotllos. No. Vull dir, es paga amb fets. I els fets han de ser col·lectius, ha de ser una cosa que tots ho visquem i que no passi. Lluitar perquè no passi mai més. I dic lluitar cadascú amb les seves forces, cadascú a la seva manera, cadascú com pugui. Hi ha mil maneres, i això ho he viscut també amb la solidaritat també per la Núria. Fixeu-vos que la gent, quan sap, quan coneix, quan viu la solidaritat, quan comprova realitats, es belluga. La gent no es queda a casa, ho he comprovat. Ho vaig comprovar, us he dit, amb mi, i ho he comprovat amb la Núria. La solidaritat que vam viure per la Núria és una cosa immensa. És que no té nom. I a vegades poso un petit exemple que és molt fort. Per part de Domènec venim també de la Cerdanya. La Núria havia estat bastant a la Cerdanya amb la seva àvia, que s'havia jubilat allà. I vam veure una vegada empresonada la Núria una pintada preciosa sense signar per ningú, que posava Núria, la Cerdanya t'enyora. Fixeu-vos, preciós, anònim, col·lectiu. Una altra cosa, petita cosa, que gran cosa, com que no hi havia consignes, com que la solidaritat creixia sola, quan expliques, quan la gent entén, quan dones simplement informació i no dones consignes, la gent fa, la gent se sent protagonista, la gent està convençuda de que està fent una cosa bona. Gent gran, que no podien fer res més que des de casa. Sabeu què van fer? Es anaven trobant per la ràdio la nit dels ignorants. I van crear un grup tan meravellós d'informació. Què en sabeu de la Núria? M'han dit que, he llegit que, i així van anar escampant. Iniciatives d'aquestes us en podria explicar un munt. Això és la solidaritat lliure, sense consignes. No sóc anarquista, bastant anàrquica sí, però anarquista no dic quina és la meva ideologia. En tinc moltes. I bones, crec jo. Bueno, són les meves. I no he intentat mai imposar-les a ningú. Ara. Però jo insistís, Pilar, sí. Tu com a jurista, sí. Jo entenc que, però quan parlem del 2019, aquí no hauria d'haver una reparació, o no? Sí, val? No. Quan parlem de reparació, sempre hi ha una reparació, aquesta individual, no sé si us heu fixat amb les llambordes aquestes que es posen a terra, Doncs l'Ajuntament de Barcelona ha posat moltes pegues amb aquestes llambordes a terra perquè deia que no s'havien de fer reparacions individuals, sinó que les reparacions sempre eren col·lectives. Ara ha canviat una mica en aquest sentit, però durant tot el mandat de la Colau ens vam trobar amb això. O sigui que no es podien fer reparacions individuals, fins i tot doncs una de les dones que van trobar mortes a Mallorca amb el desembarcament del Bayo, doncs ella era de Barcelona, no es va poder posar la llamborda davant de casa seva i es va haver de posar la llamborda a Sabadell, que era on tenien una casa que anaven a estiuejar, perquè l'Ajuntament de Barcelona no ho va permetre. I això és una reparació per mi individual. Reparacions per mi és el nom de les persones. I quan parlem del nom de les persones, que a vegades ara amb la història aquesta de la protecció de dades, resulta que no es pot posar noms. Els noms és important, sobretot amb les persones represaliades, perquè aquestes persones no són delinqüents. La protecció de dades són per persones que en un moment determinat van cometre un delicte i no tenen per què estar tota la vida penjades. Però una persona represaliada, el seu nom és la reparació. I és important saber el nom de les persones que van lluitar, de les persones que van ser represaliades, de les persones que van morir afusellades, de les persones que van estar molts anys a la presó. I això és reparació. I això és el que ha de ser Via Laietana.
I de la mateixa manera, els noms dels torturadors, els noms de la policia. Això també és memòria i això també és reparació. Vull dir que amb això és importantíssim. Les lleis de memòria, si tu, el que tu parles de reparació vol dir que en un moment determinat alguna reparació econòmica, les lleis de memòria no parlen mai de reparacions d'aquesta mena. No, no es parla. I jo en el cas de que una cosa és la memòria i l'altra és quan parlem des d'una persona en el 2019. Sí, sí. Que aquí ja hauríem de tancar la dinàmica. La diferència que tu, per exemple, dius, és, i és una diferència que jo trobo que és perquè el jovent es va creure això de la democràcia. Clar, les dones de la nostra època, diguem-ne, quan sortíem de la presó no ens quedàvem a casa, nosaltres continuàvem i podíem entrar una vegada, dues vegades, tres vegades, o el que fos. Però no. I ara hi ha com una mena de por en aquest sentit, no? I que normalment doncs, no es continua. Potser sí que necessita més reparació, nosaltres no ens quedàvem a casa. O sigui, no hi ha cap dona que hagi passat per presó, em refereixo a les dones polítiques, que en aquell moment no hagués continuat. I el que deia la Teresa, o sigui, la solidaritat era una cosa... Mira, l'altre dia vaig coincidir amb, no sé si vosaltres recordareu, l'any 81 a Berga hi havia la caserna de la Guàrdia Civil i per part d'ETA i un grup de catalans va haver un intent d'assalt a aquella caserna. Us en recordeu d'això, a Berga? Va ser l'any 81. Doncs l'altre dia vaig coincidir amb unes de les dones d'ETA, que eren Pol i Milis, una de les dones d'ETA que havia participat en aquest assalt. Ella va estar 9 anys a la presó i em deia que quan fan entrevistes sempre diu, és que em pregunten, no sé què era la presó, i jo els dic, doncs mira, jo a la presó sóc positiva perquè jo vaig aprendre moltes coses a la presó. Malgrat tot el que representa doncs, estar a totes les presons de l'estat espanyol, perquè se les va fer totes. Però aquesta solidaritat, allò que aprens, a vegades costa més quan se surt, no? Que no pas en allà la solidaritat que hi ha tant de fora com de dins. Jo hi ha una dona basca que... Ella explicava, i sempre la recordo, que ella ha fet del seu testimoni de tortures una manera de viure. Que ella, quan explica, no vol que li tinguin pena, no vol donar cap pena, jo tampoc vull donar cap pena, nosaltres no volem donar cap pena, l'única cosa és que s'escolti, que se'ns cregui i, sobretot, la lluita que nosaltres portem a dintre ens la creiem i aquesta és una lluita que jo personalment vull guanyar. El problema del llibre era que les polítiques les teníem localitzades. Algunes volien que posàrem el nom sencer, altres no, o després de fer el relat, algunes no s'hi veien en cor i això també ho respectava normal. El problema que vaig tenir va ser en les socials. Per exemple, buscant en el periòdico, una senyora d'ètnia gitana explicava que havia passat per via la gitana i que l'havien torturada. I jo la buscava. Em vaig posar en contacte amb la periodista, perquè ja feia temps que li havia fet aquesta entrevista, i la periodista em diu, Gemma, és que no tinc el contacte. I ella explicava que era bueno, del barri de la Mina, de Via Trajana, però no explicava res més. I li diuen Carmen González. Clar, Carmen González era un nom, jo el vaig buscar per internet i era un nom molt comú. I em poso a buscar-la. Perquè clar, dius, bueno, aquesta dona, si ha sortit al diari, segurament el dia que va sortir, encara que fora en el 2000, la gent en parlaria. I movem cel i terra. I jo crec que la dona s'amagava ja perquè diria, per què m'està buscant tot el món? Llavors la dona ja finalment la vaig localitzar. Em va costar molt, però va ser agradable, no?
Ella m'ha telefonat, la vaig telefonar, clar, la dona no en tenia res, perquè en un principi és una dona que ha entrat i ha eixit moltes vegades de la presó, i jo estic convençuda que si no hagués entrat aquella primera vegada en Via Laietana, igual la seva vida hauria sigut una altra, i em va rebre a casa seva, perquè em deia, parla castellà, però tens que venir a mi casa. Clar, poc sabia ella que jo també m'he creat, jo soc d'Almoines, vegeu la meva biografia, però quan tenia 14 anys em van desnonar i vaig anar a viure a un barri de València, que es diu Barona, que és com la mina. A mi, de fet, jo crec que és la meva obligació anar a casa d'ella. La dona em va tenir molt bé i em va explicar això, que quan era, que tenia, no tenia 17 anys, l'home d'ella en aquella època, perquè em va tindre diversos, i bueno, el van detenir a ell i la van detenir a ella com a còmplice. Ja diu que ja no havia fet res, però és que també vos dic una cosa, en el llibre no mos preguntem què han fet les dones represaliades, sinó la pregunta és per què tu estàs en un centre de detenció i el torturen. I en cap moment qüestiones, però en realitat era molt joveneta, acabava de parir, i se li omplien els pits de llet, li van pegar el que no estava escrit, ho va passar molt malament, i la dona m'ho va explicar tot. Estava, no era tan gran, però el seu cos tenia les petjades de les tortures, de la presó. Ara mateix no sabem on està, Carmen ha desaparegut, però clar, en companyia de Carmen, quanta gent no passa per allí que no saben qui són. Quants homes i dones socials, anònims, no? Quants morts, perquè d'això també se'n parla. Algunes de les, per exemple, explicava que ven cames de gent que ha desaparegut. I això l'Estat s'ha de fer responsable. Com va dir Pilar, clar, jo en el llibre no volia, vam tenir un debat gran, perquè diuen, per què poses democràcia? Perquè no poses postfranquisme, no? És una cosa que elles també m'ho deien. I és per la joventut, perquè jo és un llibre que han llegit molts joves. I els joves no entenen això de postfranquisme. Si poses postfranquisme, ells pensen que estàs parlant de la transició. I si poses que en democràcia es tortura, a ells això es arriba més. Però en realitat, com anem a creure'ns? Després de fer aquest llibre, jo no... Bé, tampoc és que jo me vaig a creure molt la democràcia, però estic molt descreguda. Estic molt descreguda perquè pensé, el senyor Bolaños, com se'n pot anar a dormir? Vaig anar a visitar-lo, bueno, em va convidar a Esquerra al Senat i vaig voler que me presentaren, li vaig dur un llibre, no el vaig dedicar. I clar, ell volia parlar de la soledat real, perquè és fill de la Tomasa Cuevas, i perquè ell és fill dels represaliats. Se suposa que hauria de tenir, no sé, no, més sensibilitat, però clar, jo li vaig dir, no, parlem del 2019. I això no, va dir que no sou. Si no l'ho diga un jutge, llavors, si, és que clar, fa un poc, fa pena i fa riure, no? Que el diga, si no m'ho diu un jutge, dius, un jutge te va dir a tu que investigues Via Laietana. I li ho vaig explicar, dic, és que vostè és ministre d'un govern democràtic. Si vinc i li doni 22 testimonis, la seva obligació és investigar. La seva obligació és investigar. I em va dir, i em va tornar a repetir que si no li ho diria un jutge, no. I jo li vaig dir, bueno, jo li vaig dir, jo també soc molt tremenda, i li vaig dir, les parelles de Via Laietana estan tacades de sang, que investiguen l'ADN. Jo crec que això li ho vaig dir jo per les pel·lícules, jo què sé. Però això, com vaig dir la paraula sangre, els periodistes es van girar i em va agafar, però no per mal ni res, no? Va dir, perquè jo li vaig dir que això eren delictes de lesa humanitat, això sí que és, lo de l'ADN, jo què voleu que vos diga, però lo de... I em va dir, no me vengas con esas. És que, dius, chico, no tens vergonya. Perquè, primera, jo crec que un ministre normal és dir-me, mira, m'interessa el que m'expliques, no? No cal que... quedem un dia, vens al meu despatx i en parlem. Això és seriós. No que el parli en un despatx. I no volen tancar Via Laietana, perquè ell em va dir que ja estava resignificada. Clar. El Marlaska, és que de veres. Però té raó, Pilar, a mi, perquè
A mi m'ha convençut Pilar. No, no, de veres, ho guanyarem. Perquè no, en pitjors n'hem vist, ho guanyarem. I la força la tenim nosaltres. No hem de deixar la Comissió de la Dignitat soles. Hem de tallar via Laietana. I hem de tallar un dia via Laietana bé. Que no dic que no ho talleu bé. Però d'aquesta manera que ens agrada tallar via Laietana i tot. Quan volem, ho fem. I això és una cosa que hem de tenir al cap. Que ja sé que n'hi ha lluites menors i lluites més grans i la gent diu, però via Laietana és important tancar-la. I hem de fer costat. I hem de ser-hi. I hem de ser-hi. I ja sé que és cansat, perquè estem cansats de tanta lluita, però és que és el que volen, que renunciem. Llavors, ara no estan en tanta negociació, doncs si pressionem, ho posaran damunt la taula. Però només si pressionem nosaltres, no, Pilar? Mireu, jo no sé si us en recordeu, el 2002, la Pilar del Castillo, amb el tema dels papers de Salamanca, va dir, de Salamanca no saldrà ni un paper. Això era el 2002, us en recordeu? Doncs quan la Pilar del Castillo va dir de Salamanca no saldrà ni un paper, va ser quan uns quants vam dir, doncs mira, ara vamos por los papeles. I va ser quan es va crear la Comissió de la Dignitat. I la Comissió de la Dignitat es va crear per això. I què és el que es va aconseguir? Doncs es va aconseguir que tot un poble, o sigui, els papers de Salamanca, no han tornat a Catalunya perquè quatre ens vam posar a reclamar. Van tornar perquè tot un poble s'hi va posar al darrere. No sé si ho recordareu vosaltres, totes les campanyes del paper de Salamanca. Va ser tot un poble que s'hi va posar al darrere. Llavors, és important quan hi ha carrer, quan hi ha poble i quan, sobretot quan hi ha ganes. Dels papers de Salamanca, el que us puc dir és que han tornat tots, menys, o sigui, dels particulars, dels partits polítics, de les entitats, tot això ha tornat tot, tot el que hi havia, perquè clar, se'n va encarregar bastant per fer pasta de paper. I feien aquella pasta de paper perquè m'ha fet 3 milions de fitxes de persones per la repressió que estan allà. Doncs tot el que hi havia aquest s'ha tornat i llavors falta de 47 ajuntaments, de la masoneria i documentació de la Generalitat, d'ordre públic i de justícia. Però tot l'altre ha retornat i ara estem amb això. Però allò va ser una bona feina, eh? I allà ens hi vam posar tota la colla. Doncs amb això va ser el mateix. O sigui, si aquí ens hi posem, doncs jo penso que valdrà la pena i guanyarem. I no només el Bolaños, el Marlaska era un jutge que a Espanya, de 10 vegades que està condemnada, 7 ha sigut per no investigar tortures. I el jutge instructor, que no investigava les tortures i que mirava cap a l'altra banda, era el Marlaska. El 92, amb l'operació Garzón, va ser el Garzón, també, un altre. I després el Marlaska, el 2011, que ell encara era jutge instructor, no va investigar tortures. I no estem parlant del franquisme, estem parlant del 2011. Vull dir que, déu-n'hi-do. Doncs aquesta és la història que us he contat de 1941 al 2019. Jo l'única cosa que, de tot, jo sí que m'he conjurat una cosa. Si tornen a tancar algú en via Laietana, jo estaré a la porta. I jo us conjuro a tots que no ens torni a passar el 18 d'octubre. Si ens tornen a tancar algun xiquet en via Laietana, ens hem de conjurar tots a estar a la porta. No ens té que tornar a passar. No us vull que en el Twitter ni en el Facebook. Bueno, si voleu, però a la porta de via Laietana. Perquè no podem fallar los més als nostres joves. Jo ahir, que no som nosaltres, que també el discurs que faig tampoc val, perquè nosaltres som els que sempre estem a la porta. Però dona igual, com ho estan gravant, algú li vindrà la cosa. Però crec que ens hem de conjurar això i a mobilitzar-nos. I a mobilitzar-nos. Jo volia, com que dic que és l'última, però vaig al Festival Creixer, però ja no ho faré més a Barcelona, perquè no dic jo que el curs que ve, si alguna cosa no la fem, però si no ja seria
Sí que vull donar les gràcies a aquestes dones tan valentes, perquè sense elles jo no estaria així. I no parlo del meu llibre, parlo de mi com a persona. Jo no hauria fet el llibre sense que vosaltres m'havíeu aplanat el camí primer. Heu estat molt valentes, molt valentes. I no... Mira, és que... Adéu, Eva, clar, va. No, és que això que diu de valenta, al principi de les presentacions, sempre, a la Gemma, sempre la presentaven i deien és que ha sigut una dona molt valenta, ha sigut una dona molt valenta al fer aquest llibre. I jo sempre deia que... jo tinc una mare que era molt arriada, i sempre deia, les dones... de valentes ho som sempre. Les dones ho som, ja som sempre valentes. Ho som sempre valentes. Les dones el que hem de ser és lliures. I això és el que ha sigut la Gemma. Quan ha fet aquest llibre no ha sigut una dona valenta, ha sigut una dona lliure que ha fet aquest llibre perquè li ha donat la gana. Pues sí, la veritat és que sí, però gràcies a elles. Un aplaudiment. Això, ens veiem en el carrer, que és on ens hem de veure, no? Teresa, vols afegir alguna coseta més? Que pots? Bé. No, només recordar també que qui ens va donar un suport incondicional a Madrid, a banda del moviment feminista, del qual formava i formo part jo, les dones, que també es van bellugar molt per la Núria, la Soledat Real. Teníem dues cases per anar a Madrid, a banda de les que haguéssim volgut. Era una a casa de l'Empar Pineda i la Cristina Garay-Sàbal i l'altra a casa, al barri de Lucero, a casa de la Soledat Real. I la Soledat Real va bellugar el seu partit, que era el Partido Comunista dels Pueblos d'Espanya, i van venir els dos judicis de la Núria, van venir també. Mireu la solidaritat que va atravessar fronteres ideològiques, fronteres partidistes, de debò, amb un objectiu comú, que és la veritat, la solidaritat i la justícia, l'autèntica justícia. Ja ho tenim. Jo, si voleu fer alguna pregunta, ara esteu a temps, i donar-vos les gràcies per ser tan incondicionals, perquè jo pensava que avui no vindria ningú ja, i sou aquí. Gràcies, de veritat, gràcies.